Hola, sóc en James Manresa i sóc aquí per portar les aigües obertes a tots els públics. Et presento la Free Soul, la primera motxilla amfíbia per a fer aventures en aigües obertes en mode autosuficient. Comences a la piscina, aviat t'animes i saltes al mar amb alguns amics i poc després et trobes ja participant en esdeveniments d'aigües obertes organitzats. I quan estàs preparat i tens confiança pel següent pas, res! No hi ha següent pas. La teva progressió acaba allà. Els ciclistes i els senderistes poden explorar el món fent la seva activitat preferida. En canvi, nosaltres, els nedadors, sempre depenem de terceres parts. Fins ara, en un planeta ple d'aigua, és hora que el puguis explorar nedant. Free Soul és el teu següent pas. Vaig inventar la Free Soul per poder explorar nedant tota una costa, portant amb mi tot el necessari per 2 o 3 dies. Imagina't anar nedant al llarg d'una costa i parar allà on vulguis, en platges paradisíaques, en cales inaccessibles, dormint sota les estrelles, només per continuar el teu viatge el dia següent al teu lliure albir. Però la Free Soul no és exclusivament per grans nedadors o aventurers. Està molt indicada per a aquells que van a la platja i volen poder anar a l'aigua guardant les seves coses de manera segura, per als surfers que volen explorar noves distàncies, aquells que tenen la barca amarrada a una boia amb apneistes, i per fer coses tan divertides com remolcar els teus fills mentre ells fan snorkel i tu nedes. La Free Soul té una capacitat similar a una motxilla de senderisme per a poder portar tot el que necessites per 2 o 3 dies en autosuficiència. El seu disseny ergonòmic i hidrodinàmic la fan còmoda i lleugera de carregar en terra i fàcil de remolcar a l'aigua gràcies a les seves 2 quilles paral·leles. Les seves nanses faciliten carregar-la en terra com si fos una maleta i per agafar-se a l'aigua per descansar. Pots personalitzar la Free Soul amb opcions extres com butxaques laterals per guardar-hi objectes de manera accessible, un pal multisuport per subjectar una càmera per gravar-te tu mateix, el teu entorn o fins i tot a sota l'aigua, plaques solars per recarregar els teus aparells, pots adaptar-hi els extras per practicar l'apnea i fins i tot hi pots gravar el teu nom. I està ecodissenyada, de manera que està fabricada amb plàstics majoritàriament recuperats del mar, perquè estimem el nostre planeta. Descobreix més sobre la Free Soul a Kickstarter i suma't al nostre projecte per fer-la realitat. Explorem el món junts!